Doncs res, molt benvinguts, molt benvingudes a un altre vespre de contes per anar a dormir. I avui és ni més ni menys que la tercera part de la història. La tercera part de la història de Blancaflor. La primera i segona part la podeu trobar al YouTube. Al YouTube de Gra de Sorra, Albert Quintana. I per continuar aquesta història que ahir ens van quedar amb les dentetes, posem les mans en l'aire i pam. Doncs aquí comença la història. La història és que, ni més ni menys que la tercera prova que el dimoni, Satanàs, Llucifer, Belzebú, posa-li el nom que vulguis, li va posar en el príncep, aquesta vegada perquè ho superés, era ni més ni menys que anar al mar i trobar un anell que havia perdut de la seva àvia. O sigui, que vés a saber quants anys feia que havia perdut aquest anell. El cas és que el príncep estava molt atabalat allò, i ara com ho faré? I clar, i va tornar a pensar en la Blancaflor. I la Blancaflor va arribar i... Què necessites? I ell, si et necessito, jo crec que no... Ni et necessito ni no et necessito. La prova que m'ha demanat el teu pare jo crec que serà impossible de solucionar, impossible de trobar. I ella li va preguntar, però quina és aquesta cosa? Explica-m'ho. I ell li va explicar això del mar. Blancaflor es va quedar així una mica rumiant, però al final li va dir, mira, escolta'm, no pateixis, és molt complicat, però no és impossible. El que has de fer és ni més ni menys que tallar-me en 1001 trossos, així com... I clar, i ell, el príncep, com va escoltar això, li va dir, no, home, no, com vols que et talli en 1001 trossos, que et mataré, I ella li va dir, pitjor serà si al meu pare no li fas això que et demana. I a més, jo em convertiré en un peixet i iré així pel fons del mar i gluc, fins a trobar l'anell i quan el torni, amb la boca te'l portaré i ja estarà, i després tornaré a recuperar la meva condició humana. El que passa, et demano que quan facis els talls així com... els poses tots dintre una ampolla i no vessis ni una sola gota d'aigua, d'acord? I ell li va dir, sí, quin remei, només faltaria. El cas és que va tallar 1001 trossos a la Blancaflor, així, els va posar dintre una ampolla, però de cop i volta una gota d'aigua va caure al terra. El cas és que Blancaflor es va posar a l'aigua i anava nedant pel fons del mar fins que de cop i volta al cap d'una estona va tornar ni més ni menys que amb l'anell de Satanàs, amb l'anell del diable. El cas és que es va posar molt content el príncep quan va veure la Blancaflor. Oh, ai, fantàstic! I com ho has fet? I ella li va dir, no, res, m'he convertit en un peixet i he anat nedant. I, bueno, n'he fet molta via. Al final, doncs, mira, estava amagada darrere d'una roca, allà al costat d'una planteta d'aquestes. El cas és que diuen que quan Blancaflor va recuperar la seva forma humana, com que havia perdut ni més ni menys que una gota d'aigua, amb el dit petit del peu se li havia fet una taca blanca. Però bé, no havia passat res, podia caminar igualment. El cas és que el príncep va arribar i va anar a parlar amb el diable. Escolta'm, diable, ho he trobat, tinc l'anell, és per tu. I el diable, com va veure l'anell... Tu deus, potser, segurament, tu estàs compinxat amb la meva filla. Ja ara me n'acabo de donar. Sense Blancaflor, tot això que has fet no ho haguessis pogut aconseguir. Felicitats! Mira, et farem una cosa, com a regal, com a compensació, per haver trobat aquest anell i per haver superat les 3 proves. Et deixaré casar amb una de les meves 3 filles.
I el príncep es va quedar així com ui. I amb una de les 3 filles, ostres, si fos en Blancaflor encara, perquè és molt bonica i ens entenem, i és molt bona noia, però amb les altres. I es va quedar així una mica preocupat. Però Blancaflor una altra vegada li va dir no pateixis, no et preocupis. La prova que et farà fer el meu pare, sigui la que sigui, no pateixis perquè jo t'ensenyaré el meu dit petit i quan vegis el meu dit petit del peu veuràs la taca i em podràs reconèixer. I el príncep es va quedar molt tranquil allò en plan, ostres, gràcies. El cas és que el diable li va dir al príncep que vingués bé. Ja ho tinc clar, la prova serà aquesta. Les meves filles les posaré en una banda i tu et posaré darrere d'una porta. I des d'allò petit, saps, des d'on es posa la clau, allò, el forat del pany, tu des d'allà hauràs de veure quina de les 3 filles és. Ara, les 3 estaven tapades de dalt a baix. El cas és que el príncep va anar mirant i de cop i volta va dir aquesta. I Satanàs li va treure la capa. Com ho has endevinat? Com sabies que darrere d'aquesta capa hi havia ni més ni menys que Blancaflor? El príncep va posar així, no ho sé, ho he fet així a l'atzar. Ho havia fet a l'atzar o no ho havia fet a l'atzar? No ho havia fet a l'atzar, senzillament que Blancaflor havia tret el dit petit del peu i d'aquesta manera el príncep la va reconèixer. I bé, total, que es van abraçar i diuen que van fer una festa i van fer un casament esplèndid. I plaix! I hi havia focs artificials així com plaix, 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 plaix. I estaven contents, tothom estava alegre. Bé, Blancaflor i el príncep estaven contentíssims perquè en el fons, amb tot aquest temps s'havien enamorat i, bueno, era fantàstic. Però, aquell vespre, quan se'n van anar a dormir, quan van anar a l'habitació de noces, Blancaflor li va dir amb el seu marit, amb el príncep, escolta'm, t'he d'explicar una cosa, vale? El que t'he d'explicar és que aquesta nit el diable, o sigui, el meu pare, no està content amb el que ha passat i el que farà és que si no anem al tanto, si no anem en compte, és que ens matarà i ens hem d'escapar. I el príncep va dir, sí, ens escapem-nos, em sembla d'acord. I diu, mira, fem una cosa. Jo prepararé l'habitació, agafaré un parell de botes de vi i faré veure que estem dormint. I tu te'n vas a l'estable, d'acord? A l'estable hi ha 2 cavalls. Un, que és el pensament, i l'altre, que és el vent. Quan vegis el pensament és així una mica raquític. I és primet, és poca cosa. I quan vegis el vent és així com veloç i molt fort. Però tu no agafis el més valent, no agafis el vent. Tu has d'agafar el més esquifit, que és el pensament. D'acord? El cas és que diuen doncs que Blancaflor va preparar l'habitació i així d'aquesta manera semblava que estessin dormint i el príncep se'n va anar ni més ni menys que a l'estable. I quan estava a l'estable va veure 2 cavalls, però clar, el cavall pensament, o sigui que es deia pensament era raquític, però és que no era raquític, era poca cosa. Aquell pensament, aquell cavall era incapaç de portar 2 persones a sobre, i si s'havien d'escapar només faltaria portar aquell cavall. I sí, que la seva dona li havia dit que agafés aquest, però és que l'altre, aquell cavall feia una bona pinta, aquell cavall al vent, estava furt tot i era capaç de portar 2 persones, i jo crec que 4 o 5 o 6 o 7 o 8 o els que fos. El cas és que no li va fer gaire cas a la seva dona, no li va fer clar cas a la Blancaflor i va escollir ni més ni menys que el vent, clama, era un cavall molt més furtot i tuc-tuc, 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 tuc-tuc. I quan ja tenia aquest cavall, va anar a buscar la Blancaflor
I quan Blancaflor va escoltar això, es va posar les mans al cap. No, home, no, però què has fet? Però si jo t'he dit que agafessis pensament, i t'he dit que agafessis el pensament, perquè és un cavall que no has d'anar a sobre, senzillament t'hi poses, i de pensament et porta on tu vulguis. Te'n vols anar a Girona, ja hi ets. Te'n vols anar a Barcelona, ja hi ets. Te'n vols anar a París, ja hi ets. Per què has agafat l'altre? Bé, però no teníem massa temps. No teníem massa temps per rumiar perquè ja era molt tard. Aleshores, la princesa va tirar saliva al terra i se'n van anar. I el príncep va quedar així com, per què has tirat saliva a terra? I ella li va explicar, aquesta saliva és màgica. Quan, o si el meu pare, que vindrà aquesta nit, voldrà saber si estem desperts o no. I aquesta saliva respondrà per nosaltres. Saps? Per exemple, si jo li dic, Blancaflor, estàs dormint? Doncs aquesta saliva dirà, amb la meva veu, sí, papa, estic dormint. I diuen que d'aquesta manera se'n van anar veloçment amb el cavall del vent. I es van escapar, i van córrer, i veloçment se'n van anar, i veloçment se'n van anar, fins que de cop i volta el diable, que no sabia que es havien escapat, es va acostar a la porta i va cridar a la seva filla, Blancaflor, estàs dormint? I la saliva, sabeu què va contestar? No, papa, encara no, què mana? I el dimoni va esperar una estona més que els seus fills, o sigui, la seva filla, se'n anés a dormir i estigués completament dormida. I sabeu què passa? Sabeu com continua la història? No ho sabeu? Doncs jo crec que avui tampoc ho sabreu, perquè us deixo aquí i demà continuarem la història, amb la quarta i última part de Blancaflor, la filla del diable. I ara us obro els comentaris.